Hola, puc ajudar-te? Sí, és dissabte i estan totes les botigues tancades. Sí, els dissabtes les botigues obren de 9 del matí fins a les 4 de la tarda. I ara tot just són les 4:45. Sí, estan tancades. I els diumenges també estan tancades? I tant, però els dies laborables les tens obertes de 9 del matí fins a les 8 de la nit. Vaja, me'n vaig dilluns al dematí.